En aquest vídeo continuarem desenvolupant la tasca 3 del projecte final d'avaluació de Competic 2 del curs 2022-2023, que està centrada en la competència 6, tractament de la informació numèrica, i que estem realitzant mitjançant el LibreOffice Calc. En el vídeo anterior vàrem estar treballant en el full facturació i vàrem veure com calcular el total recaptat de cada producte a partir del seu preu i de la quantitat venuda, l'IVA d'aquesta quantitat i, finalment, la recaptació total incloent el preu i l'IVA. Ara el que ens demana és que fem una actualització i una previsió de les dades pel 2023, tenint en compte que hi haurà un increment de preus del 8% i que es preveu un augment de les vendes del 2,5%. Anem a veure-ho. Primer de tot, haurem de calcular el preu més IVA amb un increment del 8%. Per tant, introduïm el preu i li sumem l'IVA, és a dir, multipliquem de nou el preu per l'IVA. Ara el que farem serà fixar la fila de la cel·la que conté l'IVA per tal que després es mantingui quan arrosseguem la cel·la. En aquest cas ja tenim calculat el preu més l'IVA i el que haurem de fer serà calcular un increment del 8%. Per tant, agafem novament aquesta quantitat, la copiem i ara el que farem serà aquesta quantitat, la multiplicarem pel 8%. Novament fixem la fila de la cel·la que conté l'increment, tanquem el parèntesi, premem la tecla Enter i ara ja tenim el preu actualitzat amb l'IVA i amb un increment del 8%. Senzillament el que podem fer és arrossegar la cel·la per tal de calcular el preu dels diferents productes. Un cop fet això, podem anar calculant el preu dels diferents apartats tenint en compte que cada apartat pot tenir un IVA diferent. Un cop fet això, calcularem la quantitat prevista de vendes i senzillament el que haurem de fer és, a la quantitat venuda l'any 2022, aplicar-li un increment del 2,5%. Anem a fer-ho. Seleccionem la quantitat venuda i en aquesta quantitat li sumarem la previsió d'increment, que en aquest cas serà la quantitat venuda pel 2,5%. Ara hem de fixar la fila de la cel·la que conté el percentatge d'increment, premem la tecla Enter, podem donar un format adient al valor obtingut. En aquest cas, com que el número representa un valor que no és divisible, podem triar un format que no inclogui decimals. Arrosseguem i ara el que farem serà calcular l'import total recaptat de cada producte, que òbviament serà el preu del producte per la quantitat venuda. Per tant, introduïm el preu del producte amb l'IVA inclòs i ho multipliquem per la quantitat recaptada. Li donem un format adient novament, en aquest cas sí que pot tenir dos decimals, i ara ja podem arrossegar. Finalment, el que farem serà calcular el total recaptat per cadascun dels apartats. Per tant, seleccionem la funció suma, ens assegurem que està sumant el rang correcte i premem la tecla Enter. I d'aquesta manera ja hem fet els càlculs corresponents dels productes de l'apartat olis essencials. Senzillament el que haurem de fer és el mateix per a la resta d'apartats. Un altre element que ens demana l'enunciat del projecte és que canviem l'aspecte del full facturació utilitzant les diferents opcions de format per tal de personalitzar el full i mirar que quedin ben definides les diferents parts que el composen. Anem a veure-ho. Per exemple, podem establir un color de fons pel títol, pels diferents apartats
i pels diferents productes. Igualment ho podem fer pel total. Un cop fet això, podem fer el mateix pels diferents apartats utilitzant diferents colors. Un cop ja ho tenim enllestit, ja podem donar per acabada aquesta activitat. I de moment, això és tot.